Ja esteu? Bueno, bon dia, Rosa, Coet, Paula i Guillem. Bon dia. Bon dia. Bueno, com ja sabeu, hem preparat la delegació de llibret, aquesta entrevista, pues, com vau decidir tornar a repetir aquest any, a veure si tenim un poc de sort i tornen les falles, i com hem decidit que no n'hi haurà entrevista, no n'hi haurà salutació en el llibret, pues, que millor que innovar un poquet i estem acostumats a fer ja videoconferències i videotrucades i les tecnologies estan avui en dia en el món faller, pues que millor que manera que fer-vos una xicoteta d'entrevista i a veure com es sentiu i com esteu en tot el que ha passat estos mesos. Entonces anem a fer-vos unes preguntes i sobretot que sigueu sincers, que m'ho passem bé i que sigui una entrevista amena i també pues, perquè els fallers sàpiguen com s'heu sentit aquests mesos de tota aquesta situació, ¿vale? I a veure si creuem els dits i podem disfrutar-les conforme toca, ara que ja està la vacuna. Lo primer que em pregunta, que és jo crec que és una cosa molt típica, Rosa, t'has provat el traje de fallera? I quan tu t'has provat el traje de faller? Jo no. I creus que el vindrà bo? Jo sí, perquè... Jo estic igual, No, ni a pujar ni a baixar de pes. Entonces tu creus que el vindrà bé? El vindrà bé. Jo sí. Sí, no sé. I tu, Coet? Coet sí que se l'ha posat, Ja. No, però n'hi ha que dir que no es veu a càmera el que es va patir per poder explicar-me el traje. Que vale que és el de Saraway, que ja vas en l'aire fresco, saps? Que vull dir, que et pega l'aire. Pues va tindre que apretar i una faixa ben apretadeta i així tot va costar. O sea que hi ha que perdre un poc de pes. Ara, pues ja saps el que tens que fer, Coet. Perquè, bueno, per si de cas. I Paula i Guillem? Jo no, però em vindrà curt. Sí, perquè tu t'has fet un poquet alta, D'un any per altre, els infantils sí que ho noteu un poquet més, sobretot en estatura. Doncs tampoc t'has provat res? Que no m'ha provat res. I tu, Guillem? No, perquè hauria sigut massa faena. Positivitat, ante tot, Guillem. Però creieu que vos vindrà bo? Però tu has vist això, Amparo? Això és la curva de l'alegria. Això és que estàs de 3 mesos, Coet. Venen gemelos. Bé, bo, per anar fent la falla gran. Això està molt bé. Seria lo normal. Bueno, esperem que no tingueu que arreglar-vos el traje, i si no, pues, a veure, solucionaria. Un repunt ahí i ja està. Comprar més tard o comprar-ho nou. Exacte. A veure, durant el confinament, sabeu que tota la gent ha fet de tot. Vosaltres què, heu fet reposteria? Rosa, t'has fet cocinilles? No. No res, no? Tu no t'has aficionat a la cuina? No, perquè jo he anat a treballar igual, o sigui que temps poc. Clar, n'hi ha que dir que Rosa és que treballa... El confinament és per la gent que no ha tingut altre remei que quedar-se en casa. Correcte. Però jo he anat a treballar igual. Clar, és que Rosa, pel que no ho sàpiga, treballa en l'ambulatori, treballa en primera línia en sanitat i ja ho sabeu com ha sigut aquest assumpte. I tu, Coet? Tu veus a mi cara de cuinar? Bueno, a mi m'ha sorprès molta gent, Bueno, sí, n'hi ha que dir que a preparar tus martinis i un gin tònic, que cada vegada estic més orgullós. Estem parlant de menjar, no de beguda. Però és que mon pare cuina tan bé que jo no fa falta que cuines, saps? Bueno, pues què millor que es començar a cuinar quan és un bon cuiner en casa. Però si tinc por de l'ou, quan bota l'oli de l'ou fregit, com vaig a poder fer, anem a dir, una paella? Que massacrem a la paella i tenen que tirar-ho tot? No? Bueno, pues Coet i Rosa no han fet de cocinilles. I Paula i Guillem? Jo no sé massa, però algo sí. I què? Què has fet? Què has après? Què has après en la cuina? A veure, jo tampoc contribuïa molt, però jo me'n recordo que vam fer una torta. Bueno, pues està molt bé, dolç. Quan baixem a la falla, me'l prepares i el baixes, farem concurs de confinament, tots els que hem cuinat en el confinament i després vindran farteres. Així serà una manera d'arreglar el traje. I tu, Guillem? Guillem té pinta de que sí que ha fet alguna cosa.
A veure, els més tecnològics que crec que són així, Paula i Guillem, ho fem molt de TikToks? Vídeos d'Instagram... Un poc. Un poc? Teniu TikTok, no? Sí. Els dos. Però a utilitzar molt les xarxes... Sí, I tu, Guillem? però més per mirar que altra cosa. És que, per passar el temps, no? Per mirar que altra cosa. Ah, que tens el TikTok més per veure que per tu gravar vídeos. A veure, grave, però no massa. I tu, Guillem? Jo tinc el TikTok per riure'm un poquet. Per veure La vídeos verdad es que no, yo es que la verdad no faig vídeos de eso. No em fas de compañeros TikToks. que saben fer-ho. Bueno. I Instagram sí, no? Els dos també teniu Instagram, vull dir que seguim molt la xarxa de la falla i tot. I Rosa i Coet, TikTok, Instagram, Facebook, algunes tecnologies, heu fet vídeos durant el confinament? O la manera d'utilitzar les xarxes socials per a entretindre-vos o el que siga? Nosotros, videollamadas y poco más. I tu, Coet? Para parlar amb la gent. Tu Però tens, de TikTok, tu tens TikTok? no em vaig a parlar al principi, m'ha canviat. Sí, vols dir? No el tinc. Vos ha sorprès algo durant el confinament, alguna cosa que hàgiu fet i cregueu, jo això no ho hauré fer mai? O alguna ficció que heu agarrat, o alguna cosa que... No. No. No heu fet res diferent del que no fèieu? Dormir més. Ja, però això no és una cosa nova que tu no fes, tu ja dormies. Em referís fer esport, cuinar... algo que s'heu aficionat a fer TikToks... No dormir 16 hores. Saps? Ja, però això jo crec que ho han fet quasi tots, no? El tema de dormir més per matar un poc el temps, però em referís ja més a coses diferents que dius jo en la vida crec que haver fet esport, jo en la vida crec que haver aficionat a la cuina o a altres coses, o a cosir, o a pintar, o jo què sé, n'hi ha moltes coses que s'aficiona molta gent. Sí, m'ha enganxat a pintar mandales. Veus? Ja és una cosa que dius que igual sense el confinament igual no ho haveres fet, no? La veritat que no, perquè a veure qui va pintar mandales per desestrenar-se. És pintar en una folio i pintar... I ja. Bueno, és una manera de matar el temps. Jo també n'he pintat de mandales, però vull dir... És a lo que veníem. I tu, Rosa, has fet algo diferent? Algo que creies que no faries i que... Mira, nosaltres, les vesprades que estem confinats, Sí. passàvem baix a la cotxera que agarra tota la finca. Sí. O sigui, que és una cotxera gran. Pues traiem les bicicletes, jugàvem a baló, corríem, caminàvem, sense eixir de la finca. Ja veus. Vull dir, t'acostumes a uns altres hàbits, eh? És que en les condicions que tens... Matàvem el temps així, no? Molt bé, Corregues per dins de les cotxeres. molt bé. Tu és un poquet d'esport i un poquet d'oci, no? És el que Sí. t'aprofita tu. Molt bé. I tu, Paula, i Guillem? Bueno, Paula, tu primer. Jo no he fet res que digués, no ho haver fet. Però jo pujava molt de la bordilla. Estava jo a soles. Tu en modo zen, desconnectant-te un poc. Sense ningú que m'aletara. Molt bé. Donant el teu moment, no? El teu moment de... Sí. I feia bicicleta i ja està. Molt bé, Poco más. molt bé, molt bé. I tu, Guillem? Bueno, jugar a la play ja m'ho has dit. Una altra cosa que sigui jugar a la play. Perquè jugar a la play ja jugaves. És algo que creus que no faries i has fet. Claro, un dia em vaig avorrir de la Play, això no m'ho hauria pensat jo mai. Però el dia següent vaig començar a un altre joc i ja sap. Total, que el vas avorrir de la play i el vas descarregar un altre joc. Molt bé. Guillem, és una caixa de sorpreses, en sèrio, eh? Però Com una caixa de bombons. Esport, no? Per exemple, pujar al terrat i fer esport, ioga, pilates... Fer esport no, però tirar coets de matís, que sí, Guillem. Ja, a veure, jo crec que lo dels coets ja en tenia patear-los a falls i no els ha tirat, pues... Gràcies, Guillem té un terra gran i pues, aprofita en aquest aspecte. S'han quedat molts coets per tirar. No. A mi no me n'han quedat. Ai, Rosita, que tu també Nosaltres per al balcó tu tens molts dels tiradors. coeteros en casa també. Rosita, queda un coet per tirar, no vull dir res. Home, però ese no es tira.
De moment. Sempre la guardem. De moment. Però bueno. M'has de ficar la boca i tot. Bueno, i què tal? Vau comprar molt paper higiènic i gel? No res? Jo no sé la gent quines manies, de veres. No sé, vull dir, com estava tan de moda anar a comprar paper higiènic i el gel hidroalcohòlic, jo dic, es veu que era una cosa que jo tampoc ho he entès en la vida, la veritat, Jo a Paula i a Guillem no us ho pregunté perquè imagina que això ho farien per més als seus pares, ho comprarien, m'entens? Però imagina que també tindreu prou paper en casa, no? I trobaríeu també coses que es compren més exageradament que en altres ocasions, perquè la gent es va dedicar a comprar. Com sempre. Imagina que a mi el Coet i Rosa van comprar un poc més també relacionat amb la cervesa, no? Ja que... No res? Nada. Bueno, va, ho El deixo. normal que es gasta de normal i ja està. No va Jo trobo que durant tot el confinament no ne vaig comprar. És Jo. que si un paquet de rotllos, que van 12 rotllos, això presta per molt. Efectivament. La gent és que... No sé. Ho deixarem en l'aire, aquesta pregunta, quan algun dia m'ho expliqui, Ja... Fernando Simón, que ho explica tantes coses que per almenys que explica això. No, és... Jo no tinc aquesta pregunta. Tampoc té la resposta. Això és la mateixa gent que a través del confinament li estaven creuant, jo crec que un poc, però bueno. A veure, quan feu moltes videotrucades a la gent, als amics, als familiars, imagina que haurà sigut exagerar, no? No, lo de les reunions està clar, i a mi les reunions han vingut moltes a quedar-se per fer-se així. Però jo em referís que sobretot per els primers dies, no? Que ens va pillar en falles i tot, no? Sí, no és. I tu, Paula, i Guillem, i entre vosaltres també se'n feu moltes, no? Em podeu resumir en un poquet entre vosaltres i a mi pues, falles majors i altres falles? Què? Vull dir, com van ser els primers dies de les videotrucades? Què es diu? Què es comentàveu? No sé, lo que fem I y ya está, poco más. I tu també, Guillem, teniu un grup, no?, entre les falleres i els presidents. És que n'hi ha algun que no tenen mòbil, per això és un poc complicat. Però sí. Ah, vale. Però sí que teniu un grup les falleres i els presidents, no? Coet i Rosa, teniu tots, esteu tots junts. Bueno, que tenia... Vull dir que sí que haureu comentat al principi de quan va passar tota la situació aquesta, doncs un poc... Home, i també que n'hi ha que dir que la foto de la fallera de Bona Nit acompanya tots els dies me l'enviaves. Sí, que entre vosaltres s'heu apoyat molt, no? S'heu recolzat molt. Jo crec que és una cosa superessencial quan vius aquestes situacions tan surrealistes i que el venen així, no, de repent. Perquè al principi jo crec que també, no sé si rectifiqueu-me, al principi mos divertim molt, fèiem videotrucades entre tota la gent de la falla i tot, però després ja assimiles que això no pinta bé. Que es fa llarg i es fa pesat. I es fa pesat, i es fa dur. I en principi que anaven a ser per 2 setmanes, que, clar, 2 setmanes, pues, més o menys, el baixó, conforme vulguis dir-li, d'estar tancat i tot això, dius, 2 setmanes, tampoc és per tant, però és que al final no va ser 2 setmanes i què ocorreix? Que al principi, molt guai, fem videollamades, no sé quantes, però clar, quan ja portes 3 setmanes, que no estic dient que no fora necessari, saps? Però, sí, era necessari. Quan portes 4 setmanes la gent ja, pues, no clar que a mi m'agradaria fer videollamades, però dic, és que no n'hi ha res que contar, si digués, ha fet alguna cosa nou, però no en fer res nou, entonces digues, al final ja no volies fer videollamades ni res perquè no tenies res que contar. A veure, pa Paula i pa Guillem, sobretot, heu jugat a l'Among Us? Among Us. As. Jo era... Dic, a veure si ho diu, dic, a mirar que ho diria Guillem, però ho has dit tu. Jo la veritat, perquè he jugat prou. Ah, jo dic, en rectificarà Guillem, que ho va pronunciar mal, però com Guillem no... Has jugat poc? Tu que eres el més aficionat a... No, jugat molt. Ah, has jugat molt. I tu, Coet? Jo també. Rosa no? I Paula? Jo no.
Molt poquet. És que a mi no m'agradava. Aquella me havia tampoc mos agraden els videojocs. No, jo crec que s'han ajuntat la fam i les ganes de menjar, Així en els dos, Que mentira! Això de rajar a gent per l'esquena molt divertit. Guilleu, estàs? Vos ha canviat d'alguna manera la para esta fallera? En algun sentit? Tant pa bo com pa mal, pa rectificar algunes coses? Sobretot com a persones. Ai, a mi com a persona saps el que m'ha canviat? Que Dime. estic molt hòstia. Jo crec que això és a tots. La situació està molt a tots de molt mala llet, la veritat, i en raó. El que estàs dient, a veure, és en el sentit de, per exemple, la gent que passa de normal a la falla és el costum de tu entre setmana fes el divendres, sopaves al casal, jugaves al truc, estaves ahí hasta la 1, hasta les 2. Dissabte, quan venia època de falles, doncs passaves el dissabte a fer faenes a la falla. Anem a dir escaparat del ninot, presentació, perquè clar, no es para durant tot l'any, però quan s'acosta la presentació i les falles, pues, es dedica molt més faena. Dissabte, per la nit, presentacions, i així és la teua o les demés, perquè anem a quasi totes les presentacions. No és que anem solament a la nostra, des de ens oblidem, no, anem a totes les presentacions. N'hi ha que complir en tots. I en diumenge dinar al casal. I quan s'acaba de dinar, te'n vas a la presentació infantil. Entonces, pues, tú entres en una dinámica. Que dius, vale, quan s'acosta novembre, octubre, noviembre, ja tenim que començar a casal, fer falles. Però clar, al parar ara, dius, s'ha parat ara, les falles ara, sí, n'hi ha hagut reunions i tot, però no n'hi ha hagut esdeveniments importants. Ara dius, anem a tornar a enganxar a la falla. Si és que ara, vull dir, no n'hi ha ganes de dir, ara, antes, sí que n'hi ha ganes, però antes t'alçaves i ara toca falla, però ara dius, hòstia, em costa d'anar a la falla, però perquè jo no tinc la dinàmica d'anar seguint a la falla. Sí, per això jo crec que ara va costar mogolló de tornar a baixar a la falla perquè no tens la dinàmica. Sí, la rutina, que ja tenies, clar. De nou, però no tens la dinàmica de tots els divendres, tots els diumenges, etc. Sí, el calendari falla que tenien tots, que cada un sabia, quan t'arribava el divendres sabies que tenies que baixar a la falla, vull dir, això, la paraeixa, això és a lo que em referia. Si la paraesta afecta d'alguna manera, sobretot personal, i vosaltres, vull dir, Rosa, els seus fills, el seu home, vull dir, ho haureu parlat, el tornar a arrencar, el tornar a començar, perquè és que la parada ha sigut forta, i jo crec que és, anímicament i personalment sí que pot, i més vosaltres que esteu representant a la falla i no heu tingut ningú acte faller. Pues sí, no mos han quedat. Mos han quedat, pues mira, a una setmaneta de lo que estàvem esperant tots. A 3 dies de la plantada, que era sin tavernes. I tu, Paula, en què t'ha afectat o com t'ha canviat personalment la parafallera? No viureu de primera hora? Creus que t'ha canviat? Que ho trobes a faltar molt, sí. Molt. Però tu com a persona t'ha fet veure les coses o canviar o veure les coses de manera diferent? Intento ser més positiva, però... I tu, Guillem? Pues los primeros días estaba muy enfadada en el chino y aunque sí que enfadada en el chino, porque ho haurem pogut fer millor el chino y pues eso, y ya está. Però tu com a persona no t'ha canviat, no? És soles pues, que tens en aquests moments pues, pues, imagina que la ràbia i la malícia que tenim quasi tots de lo que no hem pogut gaudir, no? De llevar-nos la festa fallera, que és el que realment més ens agrada. Bueno, ens quedem en el que diu Paula, no? Intentar ser un poc més positius i a veure si aquest any, d'esta manera, podem canviar un poquet el xip. O aferrar-nos a lo positiu, perquè si no, no creguem. No m'ho queda altra. També, què és el primer que faràs, Rosa, només entres al casal? Jo? Demanar-me una cervesa i una casalla. Eixa és la meva xica. I tu, Coet? Veure vi los senyores. Ahí estamos.
Home, però la primera cervesa, coet. Elles de... Exactament al dia. Jo tinc el meu somni de l'entrega de premis, canviar-me, guanya el premi que guanya perquè m'és indiferent, agarrar un parell de botelles de vi de los senyores i tirar-me-ho per damunt. Que ho puguem veure tots. No? Home... Bueno, això queda gravat. Així estem tots, això està gravat. Ara ja ho sabem, o no? Ah, vale. La prova està. No està mal, a mi igual. Molt bé. Jo dic el banyador allí, en el mes de febrer, en el mes de març, s'estarà bé. Jo bé. Home, jo dubte que n'hi hagi entrega de premis, però bueno. És top secret, estan plantejant-se encara. I tu, Paula, que és que era el primer que faràs només entres al casat? No ho sé. Imagina que ara entres, que és el primer que el diuen, ja sou tots lliures, ja podeu fer el que vos doni la gana. Imagina que estàs entrant al casal, què és el primer que faries? No sé. Jo el que sé és que tinc moltes ganes, però no sé. Es nota, Sí. I tu, Guillem? Pues sentarme en les caires de madera o demanar un poc de chocolate, porque si después de 9 mesos ha recapacitat i me compro. Les contestacions de Guillem són... Què creus que serà diferent quan tornem a les falles? Cregueu que n'hi haurà alguna diferent? O que en el món faller i vosaltres, o cregueu que els falles farem alguna diferent? O seguirem igual? O farem el mateix? Jo el que dubte és el tema de les aglomeracions. No, ja em referís, Rosa, ja no em referís en condicions que no puguem. El dia que ja puguem, que vull dir-te, si pot ser aquest any millor, el dia que mos diguin les falles són normals, vull dir, ja estem tenint la vacuna... O sigui, tu vols dir sense restriccions, no? Vull dir, parol millor ha fet veure que les coses siguen d'una altra manera o que ho veiem d'una altra manera. Jo no sé. I ja no parlo en general, també per vosaltres. Si vosaltres cregueu que podeu veure les falles d'una altra manera o cregueu que pot ser que es canvien les coses a fer-se d'una altra manera en algunes coses i en algunes no. Vulguis o no, això influencia per bé i per mal, perquè, clar, les falles, si no es mereixen, no tenen vida. Entonces, anem a dir, no és el mateix començar una cosa de zero que tornar a arrencar una cosa que ara mateix no està a zero perquè continuen havent activitats dins de lo que n'hi ha, però això. Entonces, no... Va ser una situació molt rara, no va ser el mateix, la gent no va tindre igual perquè s'ha donat... Hi ha persones, a dir, a part possible és que no n'hi ha més vida a part de la falla, saps? Que baixem tota la falla, estem sempre en la falla i ara no estem en la falla com a tal, estem pues, al 10% o al 5% de la falla perquè tampoc podem fer més coses. Correcte. Solament el que puguem, sempre respectant les condicions i estem sempre en alerta per el tema de la pandèmia. Entonces, aleshores, tu el veus i la cosa no va ser igual com antes, perquè s'ha parat un any, s'ha perdut un any, han passat moltes coses durant aquest any, moltes persones relacionades amb les falles i totes les professions, han passat moltes coses, entonces la gent no va ser igual. Correcte, això és el que em referia, que la situació de cada persona ara és molt diferent a la d'abans. Que per molt que vulguin les falles, imagina que ara n'hi ha unes prioritats i sobretot tornar a reiniciar. Vull dir, n'hi ha falles que es costa molt, sobretot la falla nostra, que sabem per tot el que hem passat i tot el que ens ha costat, i ara que estàvem que en tot el que havíem peleat per arribar ahir i de repente a nosaltres ens han paralitzat les falles i és quan estem reactivant i tornant a el que portem anys, com sabeu tots, peleant per tornar un poc a la normalitat. És això el que el referies, no, Coet? Sí, vull dir, ja no solament nosaltres, perquè totes les falles al final peleen per lo mateix, però tu veus que la situació no va ser la mateixa, perquè tu ara baixes, per exemple, jo, que per anar pel banderí, l'estandard de la falla, pues jo em sentia allí, tu entres allí i està tot fosc, tot, anem a dir brut, perquè no s'ha netejat en totes les setmanes, sinó netejat a cada mes temps, però vull que està ple de pols, està buit, no hi ha trastos pel mig,
no n'hi ha... No té la vida que té el casal, claro. No era tancar com aquí que diu, perquè clar, el casal no s'obri des de fa molt de temps. Però clar, no n'hi ha senyals d'activitat. Sí, perquè abans que aquesta gradia es tancés, tu obries per qualsevol cosa que anaves i tenia vida el casal, ja, vull dir... Ara Però no hi ha ara no té senyals vida. d'activitat, normal. Ara, dius, dona la sensació com que jo no pertenc allí. I no és perquè no siga fallant ni res, però al veure que està tot tancat i que, anem a dir, que les esperances no són molt... que la situació no va millor, dius, és que a lo millor és que no pertenc jo sí perquè el casal a mi m'aporta alegria i ara mateix m'està portant tristor. Entonces, no estic a gust allí i no m'agrada estar allí ara mateix en el casal, perquè és molt trist veure-lo així, no? Ja. I tu, Paula i Guillem, què cregueu? Creu que seran les... està clar que les falles que aneu a tindre no van a ser igual, però creu que en què podria canviar o creu que no va canviar res? No com a faller president està clar que aneu a ser els mateixos, però vosaltres cregueu que serà d'una altra manera? En què creus que serà diferent, Paula? A veure, la gent té ganes, però no sé, perquè també para no poder estar tanta gent junts, entonces jo crec que hi ha molta gent que no baixarà. Por, no? La por. Sí. I tu, Guillem, tu què creus? Porque per lo de no poder tocar-nos, segurament no podrem anar agarrats i no hi haurà hinchables, perquè si tenim que desinfectar-lo cada volta... Complicat, no. Jo crec que si la situació no és 100% completa, crec que moltes coses serà impossible. Però jo sobretot em referia a aquelles poguera. Vull dir, digueren ja, la gent ja pot eixir al carrer i és decisió de cada un obrir-ho tot el món. Vull dir, ja està tot... Cregueu que la gent seguirà igual, vull dir, en la mateixa actitud, o creieu que encara portarà alguna de por un temps? Els primers dies i ja. Després ja cregueu que ja la gent dirà, mira... No, el que jo trobo, i espero que no ocorreix, és el que passa sempre, per exemple, quan es comença l'any. Vale? Quan es comença l'any, tot és, anem a dir, vaig a fer una cosa que mai ho he fet. Per exemple, tornar a fer deport. Si fas deport els primers 3 o 4 dies. Perquè ho trobes, fas deport 3 o 4 dies i en canvi no vols. Ja et deixes, dones de baixa del gimnasio, la bicicleta, mires per veure si encara la pots tornar, etc. I entonces la gent descansarà, vale? Baixarà els 3 primers dies. Jo tinc la sensació que baixarà els 3 primers dies, o farem, entre cometes, pots, que ho celebrarem per tot l'alt, i que en Camant pues, tornarem a que la gent, com no tindrà ganes de falles, entre cometes, no deixarà de vindre. Això és el que crec jo. Espero que no, espero que quan puguem tornar a les falles normals, entre cometes normals, sempre que puguem, tornem a les falles normals, la gent passi i continuem com teníem fins antes de la pandèmia. Perquè anem a dir, si la pandèmia haguera durat, haguera tardat una setmana més, les falles s'hagueren cremat en normalitat i no haguera passat res. Vull dir, que la gent quan torna a baixar que torna a agarrar el ritme de baixar els divendres, anar els dissabtes a sopar, els diumenges a dinar, que vull que tornen a agarrar el ritme, que no diguen no, vaig el divendres i vaig el divendres i ja hasta la setmana que ve veurem si puc anar, no, vull que torni a la normalitat quan es puga, divendres, dissabte i diumenge. Ojalà coet, ojalà siguessin les veres. Què ha sigut el més dur i el més divertit que heu viscut en el confinament? Curtet, Rosa. El més dur? Què ha sigut el més dur i el més divertit que, ja que estàs el procés del confinament, has viscut? Pues mira, el més dur és el que he dit abans, que estem a una setmana de les portes de les falles, que és el que estem tots esperant. Jo, per mi, ha sigut el moment més dur. Perquè ja... És que era no res el que ens quedava a estar a falles. Sí, i anem a començar la planta i tot. I el més divertit... Teníem els tiquets comprats, ho teníem ja tot a punt. No, ja havíem viscut un cap de setmana, claro, sí. I el més divertit? Divertit? Sempre n'hi ha que buscar la part positiva de la part negativa. Home, divertit els vídeos que hem fet.
En ajuda de molt la les falla. La videocall. veritat que són moments divertits, Sí, una els manera vídeos que hem de... gravat. Molt bé. Si no fora per estos ratos. I tu, Coet? Principalment tota la situació que s'ha viscut, perquè vale, les falles, ara, les falles, entenc que tots els fallers, etc., però clar, no ens tenim que pensar que els fallers ens ha fotut, que estàvem a 3 dies, però totes les festes de tot d'Espanya, perquè anem a dir d'Espanya no n'hi ha 4 festes, n'hi ha moltes més, ens sentim igual que ens han matat. I anem a dir, no ens han matat, sinó que ens han fotut un poc perquè no s'ha pogut celebrar, però els falles també, dins del que cap, faltaven 3 dies. Ha sigut una situació, però principalment a mi el que més mal m'ha sabut ha sigut el tema de tota la gent que al principi no feia cas, ja mirant normal igualment, i s'ha lamentat els falleciments que han hagut en Espanya. I la part positiva, i a mi el que més m'agrada ha sigut la resposta dels falleros, com hem intentat treballar des de casa, fent pas xiquets, pas falleros, per donar-nos a conèixer que les falles no solament són festes, sinó també són responsables de PC. I també, per exemple, els nostres falleros que van fer un vídeo en el vídeo de... Quina cançó és esta? La de Camela. La de Camela. O la de Alegria, del Diluvi, també. I molt content per això. Això és el que més m'aporta dels falleros en general, perquè totes les falles han fet coses durant el confinament que ha sigut espectacular. Veure un contingut d'alegria. Sí, que dins de tot el que... tot el que n'hi havia de dins del mal, pues buscar la part positiva. Vale, i tu, Paula i Guillem, i ja passem a les últimes. Que les primeres setmanes, per lo de les falles, molt mal. Però després vam fer vídeos i ja es va alegrar un poquet, el mateix. Sí, pràcticament és quasi... I tu, Guillem? Algo diferent? Pues el primer día es mal y ya después això de no tindre que alçar-se de dilluns a divendres a les 3 del matí, pues això ajudava. Un vídeo de ma germana que fora de càmera fa molta gràcia, sinceríssim. Mini Presi, desbordes d'alegria, Sí, sí. Lo de Guillem és... Però sí, la cosa... que pareixem, anava a dir una cosa, però pareixem que anem, què sé, que ens vaig anar, que estigues latigant per ahí darrere i no estigues alegre, pim, no estigues alegre. No, la veritat és que sí, que ha fet molta ajuda a lo dels vídeos. Vale, ara sí, vaig a dir-vos una cosa, teniu que definir en una paraula, per exemple, vaig a dir-vos qui defineix a cada una paraula, teniu que definir a l'altra persona. Tot el més ràpid que pugueu, vale? Rosa, definís-me a Coet en una paraula. Coet, faener. Paula, a Guillem, definís-me en una paraula. Ufo, no sé. No sé com es diu això, no sé. Puf. Puf, el definiries? No. No ho sé, tinc que pensar. Pues ho tens que dir ja. Pues mentre li pregunté, Guillem, defineix a Rosa. Jo, pues... En una paraula, Arreplega en cable, Guillem. Guillem. Bueno, Guillem, que sàpies que no vull que el vídeo dure 4 hores. Que és molt alegre, que el que toca passar, pues, igualment fa una sonrisa. Molt bé, molt bona definició de Rosa. Paula, de Guillem. Divertit. Molt bé. I per últim, Coet, de Paula. Paula. Carinyosa. Vale, carinyosa. Va. Vale. Que conste que a mi no m'has preguntat per Rosa. Estic molt enfadat. Vale, va. Coet de Rosa. No, estic indignat. Era per fer-ho diferent. Per no preguntar-tos de tots. Vale. Vale, en una paraula. Que no, Rosa, no podries viure sense... Viure sense, què vols dir? Però a què et refereixes? A coses, a persones, a situacions, el que sé. No podria viure sense...
Hòstia, jo sense baixar la falla, Perfecte. sobretot el divendres a sopar. Perfecte. Coet, no Ho podies viure sense... necessite. Ho necessite. Molt bé, que sí. Sí. Coet, Què? no podries viure sense... Sense la falla de Cambro. Molt bé. Paula, Igual, lo mateix. què és el mateix? Sense la falla, sense falles. I Guillem no podria viure sense... La A Play. part de aigua, pues coet. Gràcies, Guillem, gràcies. No fa falta que m'ho diguis. Vale. Un desig per al 2021, ara que m'has començat l'any, i un missatge als vostres fallers. Curt, si pot ser. Un desig i un missatge que vulgueu dir-li als vostres fallers. Jo voldria que canviara la situació i que puguem gaudir tots just de la festa, que és el que estem desitjant. Així siga, Rosa. Coeta? Fallers? No, que va, no, que no vaig a ser el discurs del monarca. No, principalment que s'acabi la pandèmia, que la gent es vacune i que tornem a la vida normal, Molt si bé. és possible. Paula? Jo vull que es facin falles. Com es puga, però que es facin. Molt bé, Paula. Guillem? Pues yo, a mí lo que me agradaría, pues, hacerle falles lo més normal posible. Molt bé. I ja... Però amb alegria, Guillem, amb alegria. Sí, sobretot. El somriure i l'alegria que no falte mai. Always smiling, no? Always smiling. Bueno, i a l'últim missatge pels vostres falles i falles de la Falla Cambro, què es voleu dir? Que no es desanimen i que tot això passarà. Esperem. Coeta? Coe, parla. Vale, sí, no colar. No, pues és que... No colar. No colar. Estic molt content últimament. No, que el mateix, que continuem sent responsables, que intentem participar en tot el que faci a la falla, siga postals de Nadal, siga tot, que intentem participar i que recordem que la falla Cambro sempre continua ahí. Molt bé. Paula? El mateix que tiren avant, que no es queden en casa quan es pugui eixir. I Guillem? Pues que vayan todos a casar y a disfrutar. I que la Falla Cambro estarà sempre oberta per tots, que sí? I que tirarem per acabar consigo. Que ni una pandèmia mos para, no, així no? O almenys ho intentarem. Aquesta falla pelea molt. Vale, ja per acabar esta entrevista, vale? Imagino que de les dues coses que el dic, una no existeix, doncs una de les dues, quina elegiries abans que l'altra? Sols vos puc dir que són coses que vos agraden molt, però sols ne podeu triar una, i té que ser ràpid. Vale, pues començo per Coet. Vale, Coet? I sobretot agrairia que contestar lo més ràpid possible, que això és lo xulo de... Ok. ¿Vale? Ahí va, Ok. Coet. ¿Coca-Cola o Vi de los Señores? Los señores. ¿Señor de los Anillos o Star Wars? Señor de los anillos. ¿Tallarse el moño o tallarse la barba? La barba. ¿Macarrós de Mariam o puchero de Vicente? Macarrons. ¿Millor pioner de la història o el rei Louis? Millor pioner, s'ho marcat una època. Molt bé, Coet, les teues. Perfecte. Rosa, la nit del 18 o el dia de les paelles? Hosti. Va, les paelles. Bunbury o Queen? Ei, Bumburi, forever. Boquerons o pizza and col? Hòstia, boquerons. Llegir o escoltar música? Escoltar música, sempre. ¿Y dolços de Nadal o chocolate? Dolços de Nadal. Molt bé, Rosa. Paula, fideuà o dentilles? Fideuà. Starbucks o el Yau Yau?
Starbucks. Yao. Acte de presentació o entrega de premis? Entrega de premis. Fer un viatge a Londres o a Venècia? Buah. A Londres. I anar de compres en ta mare o passar la vesprada amb els amics? Oh! Què? Passar la vesprada amb els amics. Correcte, gràcies, Pauli. Últim torn. Guillem. Fideuà o gambes? A veure, les gambes m'agraden molt, però la fideuà porta gambes, la que... Molt bona. Posar-te vaqueros tots els dies o menjar bollit cada dia? El bollit, li tinc tant de asco que me ficaria vaqueros tots els dies. I mira que no Ese és, Guillem! Eixa és! És... Jugar a la Play o tirar coets? Tan. tirar el coet, que pots explotar molt. La Play puc explotar cranis, però explotar coses no igual. Molt bé. Torrente 2 en Luis Alberto o 8 apellidos vascos en Koldo Arrizabalaga? És que Luis Alberto és molt bo. Entonces el quedes en Torrente 2. I Auronplay o Ibai? Ahí no ho sé. Això és com dir madre, padre, amparo, això no es fa. Claro. Aquí veig més. No. No és aquí veus més. Ja hem dit abans que si uno no existira, aquí tindries que triar antes. Auronplay o... En Auronplay, perquè hi sé mundo. Bueno. Guillem, ¿qué haces con los problemas? I sobretot agrair-vos que vageu estar dispostos a que vos farem a intentar fer una entrevista un poc amena i divertida, diferent, i sobretot perquè pugueu també expressar les vostres coses al món de les falles, sobretot als falleros i les falles de la vostra falla. I res, i si voleu dir ja per a finalitzar l'entrevista alguna cosa més o afegir alguna cosa més? Pues res, crec que hi ha res de lo que vaig a dit. Tot dit, no, Rosa? Tinc ganes de baixar a la falla i que torni tot a la normalitat. Que falta ens fa. Així siga, ojalà. Guillem? Pues que vull la normalitat. Que aunque después de estar 6 horas tancat en escola ja estic acostumbrat a la mascarilla, me seguim molestant. Sí, és difícil, la veritat. Molt bé, Guillem. Paula? Que tinc ganes de que torni tot. Molt bé. I tu, Coep, ja per acabar? No, res, que continuem passant bons festes i que s'allarguen el màxim possible les festes. Molt bé. Bueno, moltes gràcies als 4, que tots els desitjos que heu demanat, sobretot en el món de les falles, complisquen, i ojalà, i ja com a opinió personal jo meua, que si no es fan a març, pues que si es poden fer al setembre, que sí que es facin al setembre, que es facin com Jo toca. trobo que en agost fa temps de ficar-nos el traje fallero. No seria la primera volta que ho han fet, Però ja el dic que abans de cancel·lar-les jo espero que per lo menys ens diguen, si no es fan a març, que es facin més abans, però que es facin. Crec que els fallers ja ens fa falta un poc este al·licient i un poc de positivisme i sobretot també pels artistes fallers i el món de la cultura que tanta falta fa. Pues sí. Bueno, un bes als 4 en nom dels delegats de Llibret i moltes gràcies. Un fort abraç. I que mos vegam prendre i mos puguem abraçar. Adeu a tots. Adéu. Adeu, gràcies.